Potser molta gent no ho sap, però vaig néixer al Masnou. He crescut a prop del mar i la platja. I això és una cosa que per més temps que passi no s'oblida. Quan marxes, te n'adones de la sort que tenim amb les nostres costes. Per això, és important que hi hagin iniciatives que ens permetin cuidar-les com es mereixen. Iniciatives com l'Operació Blau, la unió de dos mons que m'apassionen, l'esport i el mar. Al web de l'Operació Blau trobaràs propostes de rutes per fer excursions, practicar el running o fer passejades, així com senzills entrenaments amb els quals podràs posar-te en forma alhora que ajudes a fer que les platges perdin uns quilos de residus. Una manera divertida i saludable de contribuir a cuidar el medi ambient. I recorda que no només es tracta de recollir-los, sinó d'evitar generar-los. Si mengem a la platja, recordar de portar una bossa per posar les restes. Recorda utilitzar botelles d'aigua reutilitzables i així estalviem plàstic i no embrutem. Els més petits i jo ja ens hem sumat a l'Operació Blau. I tu, a què esperes? Entra a l'efecteblau.cat i uneix-t'hi.